Associar l'estiu amb una cançó és pràcticament inevitable i, per tant, una magnífica estratègia de màrqueting també. Una empresa dedicada als melons d'Alcalá de Xivart, el Baix Maestrat, ha posat en marxa aquesta iniciativa. Han recuperat del bagul de records el corazón de melón, aquella sintonia dels 60, i pretenen que aquest estiu torni a ser una de les que més sonen. Corria l'any 1959 quan les germanes Benítez posaren la cançó de moda. Avui, el 2012, uns altres germans, els Brunyó, han decidit reviure-la. Javier i José porten esta empresa de melons familiar. Fan un producte de 5 estrelles. La clau de l'èxit, seleccionar cada meló a mà. Ho fem a mà. D'aquesta manera ens assegurem que la qualitat és garantitzada. Perquè pràcticament hi ha conceptes que si no es fan en una selecció manual, no es poden garantir. Conservadors en la producció no vol dir que no estiguen a l'última en tendències. La campanya publicitària rodada a la Malvarrosa es complementa amb aplicacions en internet. Des de Facebook hem creat un joc que es diu el Melonazo, en el qual s'envien melonazos de gent que està dins del Facebook. Els germans Brunyó començaren a exportar fruita l'any 1977. Així va néixer l'empresa i es pot dir que fins al dia d'avui continuen fent les coses amb tot el cor.